Amigues, amics, taulaplanistes, tornem amb els vídeos de Xerrameca Lúdica perquè toca parlar dels jocs del mes de gener. Estem al febrer, ja ha passat un mes, ens ha passat volant, ens ha passat volant o no, però bueno, la qüestió és que ja ha passat. Ha passat el mes de gener i seguirem, doncs, explicant-vos una mica el que juguem cada mes. El que passa és que canviarem una miqueta el format, no explicarem tots els jocs que hem jugat al mes de, perquè si no és massa llarg. Ma germana diu que faig els vídeos massa llargs. Si els fes de cotilleo, doncs potser serien curts, però com que són massa llargs, doncs anem a reduir-ho i anem a fer una mica una espècie de top. Llavors, bueno, 44 partides, això sí, 44 partidetes, a 26 jocs diferents. Això al mes de gener, de l'1 de gener al 31. Vam començar forts, el dia 1 de gener, doncs ja vam començar amb 7 partides. És dir, que aquí, si anem amb aquest ritme, em faré 700 a l'any. Però, bueno, evidentment que el ritme és impossible de seguir, tampoc cal. Fem altres coses a part de jugar. I llavors, el top 5 de jocs jugats al mes de gener, doncs, direm que els top 5, doncs, el Pelusas Revolution. Pelusas Revolution és el joc que es va demanar al rei... el rei no, el Roc. El Roc pel tio? No, els reis. El Pelusas Revolution és el joc que el Roc es va demanar per Reis i l'hem provat unes quantes vegades aquí a casa amb els nebots i és un joc que està al top 5 de partides, perquè són partidetes ràpides, fàcil d'explicar. Si saps jugar al Pelusas, pràcticament sabràs jugar amb aquest. I llavors doncs, s'ha colat aquí el número 5, val? El número 4 de jocs jugats del mes de gener és el Secret Hitler. Secret Hitler és un joc de les grans ocasions, el joc de les calçotades, tot i que ahir vam fer una calçotada i no vaig portar el Secret Hitler, però el que sí que vam fer va ser el dia 1 de gener, dia 1, com que ja tampoc no tenim tanta ressaca, perquè pràcticament ja no bevem ni aigua. Llavors, estàvem frescos i el dia 1 dic, vinga, anem a casa de ma mare, ve ma germana, els nebots, i portem el Secret Hitler a veure si podem jugar. Doncs mira, vam jugar 3 partides consecutives i, com sempre, Secret Hitler és el millor joc de rols ocults del món. Blood on the Clock Tower, i la seva complexitat i els seus rols i no sé què. Secret Hitler, 2 bàndols, els bons i els dolents. Votem en aquest, sí o no. I vinga, nomino a tu, nomino a l'altre, canceller i tal i qual. És un joc fàcil i és un joc que la seva senzillesa és la clau. La clau, i per això ens agrada tant, i per això agrada tant a casa meva, i per això la Berta és la instigadora, amb 10 anys, és la que em diu porta el Secret Hitler, i de tant en tant, doncs, juguem al Secret Hitler i ja està. Vinga, el número 3 de jocs jugats, doncs, s'ha colat un altre joc d'aquests dels que ens van portar els Reis, és el Sherlock Holmes, detectiu assessor, la capsa del Jack l'Esbudellador. Doncs vam fer el primer cas. He apuntat 3 partides perquè vam jugar en 3 dies diferents, doncs, ratets, després de sopar, doncs una hora, mitja horeta, depèn del temps que tinguem, doncs fem 3 o 4 pistes i anem avançant en el cas fins que el vam resoldre. Llavors ja hem resolt el primer i ara hem de seguir, no? Ja només ens en queden 9 de la capsa que tenim encetada i esperem que com a mínim puguem jugar, doncs, podem fer un cas
cada mes. I això seria bueno, jo crec que ho podem assolir. Avui, Mary, si vols, juguem al Sherlock Holmes, vale? Tenim el cas número 2 que farem, no són els primers, però és el que farem, és el de la mort de Sherlock Holmes. Llavors, és un cas molt interessant i a veure què tal. Vam resoldre el cas, vam descobrir qui era l'assassí, vam descobrir tot l'entramat, però amb tantes pistes que això, si vas restant, al final el que vam fer va ser puntuació negativa. En comparació amb el Sherlock Holmes, doncs vam fer una puntuació negativa, però vam resoldre el cas, i d'això es tracta, i ja està, molt satisfactori, i bé, hem començat bé. Número 2, Sky Team, tinc apuntades 4 partides perquè, doncs mira, el vam provar una mica amb la Berta, xap-xap, amb la Mary, una altra que vaig fer en solitari, una altra que vam fer a casa amb ma germana, i el Diògenes també li vaig ensenyar a algú a jugar, potser no vam fer una partida sencera, però bueno, apuntades tinc 4, i tinc 4 apuntades, doncs ja està. El número 2, Sky Team. Sky Team és el joc aquest, ja vau veure el tutorial, si no l'heu vist, aquí o aquí, no sé on està. El joc de no podem parlar, el pilot i el copilot, i hem d'anar col·locant daus per intentar aterrar l'avió amb les millors condicions possibles i no estavellar-nos. I el número 1 de jocs jugats al mes de gener, doncs, ha estat Dungeon Riders, un altre joc d'aquests que tenim aquí des de fa poquet perquè va entrar al Nadal i per Nadal, bueno, el tió, i al gener doncs vam fer 4 partides perquè són partidetes àgils, partidetes ràpids, i és un joc que quan la gent ja sap jugar-hi, doncs ja té una miqueta més d'estratègia, de faroleig, de party. És un joc que també vam sortejar, el sorteig de la taula plana dels 500 subscriptors, ara ja som 519, moltes gràcies a tots, per cert, i ja està. I el top 5 de jocs dels més jugats d'aquest mes de gener, ja està. Ara farem unes petites classificacions, una mica per destacar-ne alguns. Doncs mira, tenim el joc més familiar, en el que hem disfrutat més, el Dixit. Dixit, el clàssic, doncs vam jugar una partida, o 2, no recordo, potser 2, i bé, com sempre, és un joc fàcil, un joc que amb la canalla els estimules a que pensin en alguna idea, segons les cartes, o d'intentar endevinar o intentar colar la teva carta perquè votin la teva. És un joc que tenim tutorial, crec, no? Va. El que més? Vinga, el filler del mes. La nova classificació que fem és el joc. El filler del mes. Doncs el filler del mes és el Faraway. Faraway és un joc que també hem estrenat aquest any, hem estrenat aquest mes, i és un joc curiós, fàcil de jugar, 8 torns, o sigui, juguem 8 cartes, i que al final es tracta de puntuar. La gràcia és que puntuarem, doncs, des de l'última carta començarem a puntuar i a partir d'aquí anirem destapant les cartes i tot el que estigui visible puntua. Per tant, les coses que has col·locat, has anat posant a la teva col·lecció al començament, fins al final no es destaparan i no es veurà. Llavors, l'estratègia per puntuar, doncs, encara la tenim una mica verda. Estem aquí encara... Però bueno, és un joc molt senzill, molt senzill de jugar i partides curtetes. Val. Tenim una altra classificació, seria el Xorri-joc. Xorri-joc, que és un joc una mica xorres, el joc xorres del mes, podríem dir. Doncs hem posat el Tòcit. Tòcit és aquest joc de dards amb ventosa, doncs, que al final jugues una espècie de dards, però és com una petanca. Podríem dir que és una petanca amb dards de ventosa. I doncs ens el van cedir a l'editorial del Tòcit, i doncs, bueno, a la Berta, al Roc i a mi doncs, ens agrada
ens agrada llançar i al final fas un munt de partides, que ja aquestes ni les apunto, no sé si es considera joc de taula o joc de terra, però bueno, al final és joc xorres, tires els 3 dards del teu color i intentar, doncs, estar el més a prop possible del dard negre, que és el que puntua. No? Aquest és el joc xorri-joc. Vinga. Què més? El joc més dur. El joc més dur del mes, doncs podríem dir que ha sigut el Brass Birmingham, que feia temps que no el jugàvem. Jo crec que l'he jugat 3 o 4, diria que 3 partides, i amb nivell de duresa és el joc que està catalogat com a més dur dels que hem jugat al gener, i és un joc al qual vam guanyar. Vam guanyar, no estem acostumats, jo crec que ens van deixar, ens van donar una mica de peixet, està clar, perquè estem tan acostumats a perdre que quan guanyem ja ens sap greu. Però bueno, el Brass és un clàssic d'aquests que el Club Diògenes a vegades no sabem. Som 3, 4 que podem jugar, hi ha una taula feta, hi ha una taula, doncs vinga, fem un Brass i no falla. Llavors, una altra categoria, doncs el joc més fluixet d'aquest mes. El joc que ens ha deixat així una miqueta de ni xitxa ni limonà és el Genial. Genial és un joc que tenim, és un joc del Rainer Knizia, és un joc que tenim unes peces amb uns símbols, una estrella i una rodona, són d'uns símbols diferents, i llavors hem d'anar col·locant-los estratègicament, doncs col·locarem les peces per intentar puntuar el color de les peces que fiquem. El que passa que és un joc una mica soso. No és mal joc, tampoc, però per ser un joc estratègic, molta estratègia tampoc no brilla. Llavors és un joc familiar, però que ja està. És el més fluixet. Jocs nous que també hem provat, els jocs nous que hem provat, doncs també, a part del Faraway, l'Sky Team i el Pelusa Revolution, que els hem provat aquest mes també, doncs tindríem el Bell Rati, és un joc també party, una mica Dixit, perquè hi ha aquí 2 equips, hem d'anar fent aquí una mica, però cooperatiu. És cooperatiu. I també un altre joc que vam jugar, en aquest cas no és el meu joc, però vam jugar-lo amb els amics. A la Berta li va agradar i al Roc, es diu Happy Salmon. És un joc també, podria haver-lo ficat a Xorri Jocs, perquè al final estàs jugant de peu i segons les cartes que tens, doncs aquí, vinga, xoca-la, vinga, xoca-la, pum, la xoques i la deixes. I al final és intentar treure les cartes al damunt complint les cartes que tens tu, però has d'anar buscant una parella o algú que tingui la mateixa carta que tu per fer l'acció que et diu, de xocar-la o de canviar de lloc o coses d'aquestes. Una mica party, una mica infantil i ja està. I llavors l'altra categoria que direm que ja és una nova categoria que he creat aquí per aquest mes, que es diu el retrobament. La categoria del retrobament, és a dir, jocs no són nous, jocs que tenim aquí, jocs que ens agrada jugar, fa temps que no hi juguem i potser quan hi tornes a jugar sempre és un plaer. Doncs aquí en ficaríem 3, ficaríem l'Everdell, vaig parlar de l'Everdell a les propòsits de l'any i un dels propòsits era jugar més i vinga, va. Doncs aquest el vaig tornar a treure de l'estanteria per jugar-lo en solitari, a falta de trobar amb gent, doncs el vam jugar en solitari, puntuació lamentable, però bueno, sempre és un plaer i a més per recordar també els combos de les cartes i aquestes coses, doncs sempre va bé. Un altre encantat de retrobar-nos és el Hit, joc que també feia ara un temps que no jugàvem i vam tornar, el vaig portar un dia al club, doncs per si de cas, i a vegades segons quanta gent hi ha, doncs per si de cas ens compleix
i vam fer la cursa del circuit de Mèxic, un circuit que encara no l'havíem fet, i molt bé, vaig quedar últim, molt bé. Estem acostumats. La bala de plata té la pólvora mullada. I l'últim que estem encantats de retrobar-nos doncs, seria el Castells de Borgonya, un joc que vam jugar en físic. Vaig ensenyar als altres dos, això vol dir que vaig guanyar jo, però és el de menys, perquè la gràcia del joc doncs, és trobar el gustet a exprimir les accions. Amb aquests dos daus, intentar maximitzar i aconseguir treure suc, agafar una fitxa que et permetrà col·locar-ne una altra, al col·locar aquesta tindràs un benefici, i això és la gràcia del joc. I ja està. Fins aquí el mes de gener. Espero que s'hagi fet curt, 15 minuts, més o menys. Intentarem repetir el mes de febrer. Espero que us hagi agradat aquest format. Sacarem el top 5 de jocs i, segons com, em copiaré el filler del mes, el joc familiar, el joc més dur, el joc més fluixet, el retrobament, el xorri-joc i el que se'n passi pel cap. Si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos i doneu-li el like. I recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. Adéu!